estat un procés molt bonic. L'Ester em va venir a buscar amb una idea poc definida encara, però amb unes idees molt clares, com crec que és ella, i ha estat molt bonic perquè jo bàsicament he estat acompanyant. Ella ho tenia molt clar i ha estat simplement anar acompanyant perquè allò acabés exactament com ella imaginava que havia de ser, no? Crec que és una exposició molt important en la seva trajectòria, perquè crec que hi ha hagut coses que s'han com solidificat, però també que hi ha un pes important de molta trajectòria que venia treballant i cada cop té aquest pes, no? Perquè ella em parlava molt de memòria, tota la seva trajectòria i les seves obres tenen molta relació amb això, amb la vida personal, amb la memòria, amb els records, i jo com a figura externa que no l'he seguit durant aquesta trajectòria, que l'he conegut ara, doncs de cop també li donava com un aire nou, que ella també era com, és veritat, no? Llavors jo crec que hem fet molt bona parella en aquest sentit i ha estat molt bonic, molt bonic.